de tenerlos. Avui estrena oficial de la nova pel·lícula de Star Wars a Espanya. És Rogue One. Podem dir que se situa entre els episodis 3 i 4 de la saga. Hi ha una expectació total i absoluta. Algunes sales, com la de la Maquinista de Barcelona, han provocat i convocat festes amb disfresses. Jordi, què has vist? Bona nit. Bona nit, Josep. Doncs hem vist espases, hem vist màscares, hem vist disfresses dels personatges d'aquesta pel·lícula Rogue One, una de les més esperades de la temporada. En total, 991 pantalles a Espanya estan oferint aquesta estrena. Significa que 34 de cada 100 pantalles mostren el més nou de Star Wars. 70.000 entrades venudes i molta expectació perquè hi ha molts fans que han vingut aquí amb moltes ganes de gaudir d'aquesta gran estrena. Porto des dels 6 anys, tinc 26, ja són uns quants anys i tinc tota la casa plena. Em va agradar a mi, a la dona, i van viciar els nens també, sí, les encanta. Tenim moltes disfresses, totes les espases, primer totes les pel·lícules en Blu-ray, edició, super, tot. Star Wars és que no, tret de la meva dona no hi ha res més. Per si la seva dona el veu així, en fi, també caldrà que ho expliqui. Testimonis com aquests al web de 8aldia.cat.